Hola, comencem aquest vídeo número 11, que és el 9è dedicat als pronoms febles. Com sabeu, un verb pot estar acompanyat per més d'un pronom. En aquest cas el més habitual és trobar-ne dos, però també n'hi pot haver 3 tranquil·lament, o a vegades 4 o 5. En aquest vídeo veurem l'ortografia de la seva combinació, és a dir, quan ja sabem quins pronoms hem d'escriure, com els escrivim. Són dubtes comuns preguntar-se, s'escriuen separats, s'escriuen junts, s'escriuen amb guionets, amb apòstrofs, i si és així, on es posa exactament l'apòstrof? Doncs ara mirarem, primer de tot, com funciona l'apòstrof. Un apòstrof substitueix una vocal que s'ha eliminat. Per tant, és com un testimoni, és allò que queda quan hem eliminat una vocal. El cas més simple podria ser aquest. Diu la patata bullida, la aixafo. El pronom la acaba amb va, aixafo comença amb va, tenim dues vocals en contacte, eliminem la vocal del pronom i substituïm aquesta a eliminada per un apòstrof. Aquesta elisió ve substituïda per un apòstrof. Els pronoms am, at, as, an, al, de fet abans del verb començat amb vocal també s'apostrofa. Fixeu-vos aquest cas. Em obliga, m'obliga. Ara bé, hi ha qui es pregunta amb raó que on són les vocals en contacte aquí. Per què s'apostrofa? En realitat, m'obliga apostrofat prové de la forma plena del pronom. M'obliga. I ara sí que es veu, no? M apòstrof obliga. Les dues vocals en contacte, desapareix de l'escriptura la vocal del pronom i se substitueix per un apòstrof. Recordeu que al vídeo número 3 vaig explicar que la forma primigènia dels pronoms és la plena. I la forma reforçada és la més moderna. Per exemple, amb el pronom en esclafa, de nous, en esclafa, seria ne esclafa, n'esclafa. Tornem a tenir les dues vocals en contacte, la primera desapareix i se substitueix per un apòstrof. Per tant, sempre que tinguem un apòstrof és que hem eliminat una vocal. El guionet té una altra funció. Un guionet serveix per enganxar, per unir diferents paraules quan cal presentar-les com una unitat. És com una cola, és una goma d'enganxar. No substitueix res, com l'apòstrof. Un exemple molt simple. Se me la va posar al coll. Tenim 3 pronoms. Posem-nos al darrere. Va posar-se-me-la. Per tant, tenim els 3 pronoms idèntics davant i darrere del verb. Davant del verb s'escriuen separats i després del verb s'escriuen igual però enganxats per guionets. I si no hi ha motiu per apostrofar, doncs tots són guionets. I també al vídeo número 3, recordeu, vam veure les formes dels pronoms davant i darrere del verb, en contacte amb vocal o bé en consonant o amb u de diftong. Si això no ho recordeu, primer pareu el vídeo i torneu-vos-la a mirar. Doncs ara, allò eren pronoms simples, anirem amb les combinacions. A veure com s'escriuen. Davant del verb, ja he dit que s'escriuen separats, o, si és el cas, hi va en apòstrof. Però on va l'apòstrof? Doncs en cas de dubte hi ha aquella famosa regla que tothom sap, que l'apòstrof va tant a la dreta com sigui possible. Per exemple, us escric aquests pronoms en verbs aglutinats. Me'l porta, me l'agafa, se me l'emporta. Com ho escriuríem? Podríem tenir dubte en el primer, de ser escriure M apòstrof al o bé ME apòstrof L. Però, com que ha d'anar a la dreta, doncs aquesta forma és la correcta. Me'l porta. Per exemple, em porta el dinar. Me'l porta. En el segon cas, aquest me l'agafa. El mal l'escrivim així,
l'escrivim així com abans o posem l'apòstrof després de l? Doncs evidentment, com més a la dreta millor, per tant, els dos primers no, la forma tercera és la que ens va bé. Me l'agafa, per exemple, m'agafa el barret, me l'agafa. I el següent, aquí tenim tres pronoms, se me l'emporta. De totes les possibilitats, doncs evidentment, aquesta última és la bona. La que apostrofa L i emporta. Se m'emporta, per exemple, el bolígraf. I per cert, com veieu, aquests dos pronoms en forma plena. Quan n'hi ha més d'un, van en forma plena. I quan no cal apòstrof, doncs aquests pronoms, com hem dit abans, van separats i prou, sense res més. Ens hi posa, per exemple, sal. Ens els hi posa, els mitjons del calaix. Doncs ho escrivim separat i ja està. Ens hi posa, ens els hi posa. Això pel que fa als pronoms combinats quan van davant del verb. Quan van al darrere, què passa? Bé, ja vam veure que si hi ha un sol pronom i el verb acaba amb vocal, fem servir aquesta forma reduïda. Porta'ns seria porta apòstrof ns. Si el verb acaba en consonant o amb u de diftong, porteu-nos, aquest nos és la forma plena. Què passa si n'hi ha dos? Doncs tenim dos casos. El primer és aquest. Escric aglutinat. Porteu-nos-hi, portant-hi. Fixeu-vos que el nos-hi i el ens-hi, aquests són els mateixos pronoms, no s'apostrofen entre ells. Per tant, ho escrivim simplement tal com ve, d'esquerra a dreta. Porteu-nos-hi, porten-hi. Són com els exemples que tenim a dalt, els quals hem afegit simplement el pronom i. Escrivim simplement d'esquerra a dreta, perquè aquests dos pronoms s'enganxen entre ells, però no es combinen entre ells. Ara bé, pot ser que entre els dos pronoms es puguin combinar, es puguin apostrofar, com a posa-te'l, agafa-t'hi. Fixeu-vos, posa-te'l és posa-te'l, i te'l què és? Te'l és te més el, que ens dona te'l. I agafa-t'hi és agafa, te, forma plena més i, ti. Doncs el que fem aquí és que primer fem la combinació entre ells dos i després l'enganxem al verb. Entre ells dos i l'enganxem al verb. Per tant, no és com abans, d'esquerra a dreta, sinó que els combinem primer entre ells i després els unim al verb. Posa-te'l. Aquests a vegades, si no pensem això, ens produeixen dubtes, no? Molt bé. Una altra qüestió important és que quan tenim els dos pronoms, el segon va en forma reforçada. És a dir, quan n'hi ha un de sol, va en forma plena. Sí, ha d'anar, evidentment, per context. Però aquí no, fixeu-vos. Porteu-nos-el. Endueu-vos-en. Traieu-los-el. Doncs serà porteu-nos-el i no pas l'u. Endueu-vos-el. Bé, havia posat en, però és el mateix, en o el. Traieu-los-el.
per tant no és l'. Si fos el pronom sol seria porteu-lo, endueu-lo, traieu-lo, però havent intercalat un nus, vos, lus és porteu-nos-el, endueu-vos-el o traieu-los-el. Doncs això és tot per ara. En el proper capítol veurem algun cas específic i farem algun exercici. I mentrestant us deixo, com sempre, la meva adreça electrònica per si algú vol escriure'm algun dubte, algun comentari o perquè necessiti ajut. Doncs fins a la propera.